L'astral d'Alacant. Bon dia i salut. En una entrevista en exclusiva per l'Astral, el conseller Rovira ha confessat: el Pandorga de Sant Vicent del Raspeig, o Fatxa més Aina, ha dit algunes coses que han causat molt de rebombori i han alçat molta polsaera. Pues vaig a confessar una cosa. Jo parlo valencià perfectament, però no mig de la fava, que no mig de la fava xerraré valencià. I per què? Pues vaig a dir-te-ne una altra, Resulta que el valencià és la llengua del meu bressol, és que és la llengua de ma mare, és que jo soc de Sant Vicent del Raspeig i ma germana tenia una sabateria en el poble, tot el món ho sap, i tu anaves a la tenda de ma germana i xerrava valencià igual que jo. Per què jo no xerro valencià? Doncs perquè sóc un senyoret. Ja està, sóc un senyoret i els senyorets, des de 1939 ençà, des que Franco va venir a poner ordre i de mans, els senyorets xerren en castellà. Jo no tinc que xerrar en valencià perquè jo, pues, que pareix que jo sigui un tio del poble. Qui te penses que jo soc jo? Un xuar de piloto? El tio Raboso? Un llauraor? El tío Cañot, no, yo soy un hombre importante, yo soy el ministro, y entonces hablo así, hablo en un castellano raro que se nota de cojones, que yo hablo con un acento valenciano que te cagas. Y además, vaig a dir-te una altra, com que soc valencià, jo nunca podria ser president d'Espanya, som massa valencià, el PP no em volen, perquè sou català per ells. I aquestes han sigut les declaracions d'este Faccia de merda, faccia de merda.